L'Hotel Terrassa Park tanca aquest divendres com a hospital provisional després de 47 dies. És una bona notícia perquè això vol dir que la pressió assistencial ja no és la que era fa unes setmanes, fet que va obligar a condicionar espais que no eren hospitals com a llocs vàlids per ingressar malalts. Des del passat 27 de març, l'Hotel Terrassa Park ha atès 151 pacients, derivats majoritàriament del Consorci Sanitari de Terrassa i de Mutua Terrassa, que és qui l'ha gestionat, però també d'altres territoris. El perfil ha estat el de pacients que havien de fer hospitalització domiciliària però que no es podien estar a casa per no complir els criteris socials necessaris, aquells que requerien una atenció de baixa complexitat i pacients amb Covid-19 que necessitaven confinament però que no podien estar aïllats a casa. La capacitat del Terrassa Park ha estat de 70 llits. Només un dia es van arribar a omplir tots, el 9 d'abril. A partir de llavors ha anat baixant fins als dos que quedaven aquest 15 de maig. Durant aquests gairebé dos mesos, l'hotel ha comptat amb personal interdisciplinari. Així, el personal assistencial i de suport de Mutua Terrassa s'hi van sumar professionals jubilats de l'entitat, residents, estudiants d'últim any de medicina i infermeria i també auxiliars de clínica. L'equip humà es va complementar amb perfils administratius i personal de neteja. El Terrassa Park ha funcionat com a una extensió de Mutua Terrassa tant pel que fa a recursos humans com materials. En les darreres 48 hores no hi ha hagut cap defunció per coronavirus a Terrassa. La xifra de víctimes mortals es manté des de dimarts en les 290. En els darrers 7 dies n'ha mort 6. Aquests dos dies i el dimecres de la setmana passada ja sumen 3 dies sense morts a causa de la pandèmia. De persones infectades amb la Covid-19 n'hi ha 81, 7 menys que dimecres. A la Mútua ha baixat en 9, però l'hospital ha pujat en 2 persones després de 16 dies a la baixa. Entre els dos proveïdors sanitaris hi ha 70 persones en planta, 2 menys que dimecres. El nombre de pacients a urgències en estat greu i els que estan en hospitalització domiciliària es mantenen a 9 i 2 respectivament. A l'hotel Terrassa Park, que Mútua va habilitar com a hospital a finals de març, només hi queden 4 persones. Només un dia, el 9 d'abril, va arribar a la seva plena capacitat amb els 70 llits ocupats. Al Centre Vall Paradís, que havia arribat a tenir 59 ingressats per coronavirus, no hi ha cap pacient per la pandèmia des de principis de maig. Pel que fa als centres del Consorci Sanitari a banda de l'Hospital de Terrassa, només es manté l'Hospital Sant Llàtzer, mentre que des d'aquest dijous ja no hi ha cap ingressat per coronavirus a la llar residencial Sant Llàtzer. En les darreres 24 hores s'han donat d'alta 9 persones per la Covid-19. En total ja se n'han recuperat 1.248. El govern espanyol anunciava aquesta setmana que les botigues que puguin obrir a partir de la fase 1 no podran fer rebaixes per tal d'evitar aglomeracions, una mesura que d'entrada no ha agradat als comerços terrassencs, que resisteixen a renunciar al període de promocions i descomptes per als seus clients. Jo aplico sempre el sentit comú. Crec que podem fer o podrem fer rebaixes, promocions. Cal recordar que ja no hi ha èpoques de rebaixes, que ara ja tothom pot fer la promoció que vulgui, malauradament, però és així. I per tant, amb civisme i amb respecte i amb molt cap i amb sentit comú, com estem fent fins ara, amb persones d'un en un o de dos en dos, mantenint l'ordre, mantenint la distància aquesta de seguretat i amb molta calma i amb molta prudència es pot fer de tot. Després de més de 6 setmanes sense pràcticament activitat econòmica, els comerços de la ciutat expressen el seu anhel per tornar de mica en mica a la normalitat. Sí que és cert que tenim moltes ganes per gent, com qualsevol altre sector, però per gent que evidentment estàs acostumat a estar 10, 12, 13, 14 hores al peu del canó, estar pràcticament tot el dia tancats a casa, doncs el contrast és inhumà, és duríssim. Per altra banda, doncs també ens agrada molt la sensació que estem rebent de molta gent que està notant i està veient una realitat factible, no? Que com serien els carrers de qualsevol ciutat sense el nostre comerç, sense el llum, que aportem amb molta humilitat, però aportem una llum, un dinamisme, una activitat, un flux de gent, que això crec que molta gent s'està donant compte de com seria una ciutat sense vida i sense llum al carrer. Des de l'Associació de Comerciants, Terrassa Centre s'estan encara recuperant del fet d'haver estat gairebé 2 mesos parats. Recordo que estàvem preparant aparadors pensant en el dia del pare, i se'ns ha volat dia del pare, Setmana Santa, el dia de la mare, o sigui, uns 60 dies de canvi. I evidentment estàvem a casa doncs, intentant dinamitzar
pensar com anirà el canvi, en el meu cas intentar donar, que aquí també hem de fer autocrítica, crec que hem de fer una miqueta més entre tots de moviment en quant a les xarxes socials, en quant a webs, en quant a Instagram, en quant a qualsevol xarxa, per seguir arribant a molts més canals. Ara els comerços locals treballen des de fa uns 10 dies a mig gas, rebent els seus clients amb cita prèvia o distribuint comandes a domicili. Desitgen passar el més aviat possible a la següent fase, tot i que recorden que cal seguir unes mesures que han estat establertes pel bé comú. No vulguem córrer el que no haguem de córrer, fem cas als nostres experts, que són els que hi entenen, i segur que molta gent no pensarà així, però sí que és cert que ja tenim tant drama acumulat en aquests 60 dies que ara tampoc ens vindrà d'aquests 5, 6 dies, 7 dies més que ens donin o no aquesta fase 1 o 0 i mig que estan parlant, etc. El 15 de maig se celebra el Dia de les Famílies, una data especialment significativa per la Fundació IRES, compromesa amb les famílies en situació de vulnerabilitat, a les que ofereix acompanyament social, psicològic i educatiu. En aquest marc, la Fundació IRES desenvolupa, com a institució col·laboradora d'integració familiar, el servei d'adopció d'infants amb necessitats especials. Som un equip petit que el que procura és acompanyar les famílies des de la proximitat i especialitzant-nos cada cop més en la particularitat que té cada cas. No som un servei que atengui moltíssimes famílies ni molts casos, però per aquest motiu sempre estem buscant aquesta especialització i poder adaptar-nos al màxim a les característiques que presentin tant l'infant com la família. La Fundació IRES atén infants d'arreu del territori català i les famílies són de la província de Barcelona. En els últims anys han ajudat 4 famílies de Terrassa i 8 infants. Aquesta xifra és força elevada comparada amb altres localitats properes. És a dir, que considerem que Terrassa és un municipi amb un alt compromís social, amb el que esperem seguir compartint la nostra tasca. Se senten satisfets que aquesta commemoració tingui en compte tots els models de família i se superin les fronteres tradicionals. Per nosaltres el més important és que sigui un lloc on es proporcioni seguretat, amor, esperança, on es pugui contenir el dolor per les experiències passades i també doncs, un lloc on desenvolupar la capacitat de pensar i d'aprendre. Per això, en un dia com avui, volen mostrar el seu agraïment a totes les famílies que han confiat en ells en un procés que no sempre resulta fàcil. Les famílies i sobretot els infants sempre ens sorprenen, no? I ens demostren que la seva força de voluntat, la seva capacitat de superació i sobretot la seva capacitat d'estima pot superar qualsevol obstacle. La Fundació IRES va atendre el 2018 més de 14.000 persones a través de diversos projectes i un equip de 190 professionals. El Club Natació Terrassa comptarà la temporada vinent amb els seus 2 sèniors de bàsquet, tant el masculí com el femení, a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Encara no ho ha fet oficial la Federació Catalana, però els responsables de l'entitat agarenca ja ho donen per fet. Serà la segona vegada que tots dos hi coincideixen. La primera va ser la campanya 2010-2011 amb els mateixos entrenadors d'ara, però en aquella època Vicente Gómez dirigia l'equip femení i Jordi Associats el masculí. Aquesta nova efemèride arriba en una temporada que es preveu il·lusionant pel club, sempre i quan s'acabi la situació d'emergència i tot torni a la normalitat. I és que l'objectiu és traslladar la secció de bàsquet als nous pavellons que s'han construït a l'Àrea Olímpica, abandonant així les instal·lacions del Pla del Bonaire. El passat 28 d'abril, la Federació Catalana de Bàsquet va anunciar la finalització de totes les competicions federades al no poder-se reprendre la fase regular per la pandèmia generada per la Covid-19. Seguint els passos d'altres federacions esportives, la proposta passava per no contemplar cap descens, però sí ponderar els ascensos en funció del sistema final de cada competició. I és aquí on surten beneficiats els 2 equips del Club Natació Terrassa. El masculí liderava la classificació del grup 3 de la Primera Catalana amb el mateix balanç que el Sabadell, 14 victòries i 6 derrotes, mentre que el femení era tercer del grup 2 de la Primera Catalana, empatat amb el TGN i el Reus Ploms amb 15 victòries i 5 derrotes.
La reestructuració que té prevista fer la Federació Catalana a la Copa Catalunya la temporada vinent, incrementant el nombre d'equips, garanteix la doble representació garenca en la categoria. Recordem que l'equip masculí va baixar de Copa Catalunya a Primera Catalana la temporada 2015-2016, mentre que el femení recuperarà la categoria perduda fa tot just un any. Canal Terrassa emetrà aquest cap de setmana el documental Transformar Educant, realitzat per la xarxa d'esplais catalans Esplac. Es tracta d'un videoreportatge que posa en valor la tasca educativa d'aquestes entitats i la importància de l'educació en el lleure com a eina de transformació social. Tot i que el protagonisme de la narració se'l reparteixen entre els esplais La Tribu, Roques Albes i L'Espurna, la producció d'aquest film també ha comptat amb la col·laboració dels esplais terrassencs Agara, Farfalla, La Fera i Bonaire. Són les quatre entitats de la ciutat que formen part d'Esplais Catalans, una associació laica i progressista formada per col·lectius que treballen des del voluntariat en la base dels drets dels infants. En relació al context actual, des de l'Esplac apunten que en moments tan singulars com els que estem vivint, els esplais de Catalunya segueixen buscant alternatives amb accions i propostes per a infants, joves i famílies per via telemàtica. Això sí, tot esperant poder tornar en breu a l'essència de l'activitat de l'esplai, com són les vivències presencials. Ara, aquesta xarxa d'entitats d'educació en el lleure explica els valors de la seva activitat a través d'un film de 50 minuts dirigit per la realitzadora Aida Torrent i impulsat per la productora Camil Zonca. El documental Transformar Educant es podrà veure per Canal Terrassa Televisió tant aquest proper dissabte a 11:15 de la nit com també diumenge a partir de 12:15 del migdia. El periodista terrassenc i expert en màrqueting digital, Pau García, acaba de publicar el seu primer llibre en ple confinament. Es diu Japón Económico, guia para disfrutar y ahorrar en tu viaje a Japón. I la gent té la idea, doncs, que és un país car. I jo, havent-hi viscut, sé que no és així. Que unes vacances o una estada al Japó et pot sortir pel mateix preu que una visita, per exemple, a qualsevol capital europea, com pugui ser Berlín, Londres, París, Milà, etc. I com que jo sabia les petites coses que fan que el viatge sigui més assequible per tothom, doncs vaig decidir fer aquest llibre. La seva passió per aquest país li ve de petit, quan llegia manga i es mirava les sèries d'anime. Ja de gran s'ha especialitzat en estudis de l'Àsia Oriental i ha pogut viatjar-hi en diverses ocasions i viure-hi durant 2 anys. Tota aquesta experiència està recollida en el seu blog Periodista en Japó. Així va néixer Periodista en Japó, que és un portal, és un lloc on els amants de la cultura japonesa, tot aquell que vulgui aprendre de Japó, doncs pot trobar articles d'allò més interessants, basats sobretot en la meva experiència al país. De fet, el llibre veu directament del seu blog i conté un recull dels seus millors articles. L'ha pogut editar amb Amazon i n'ha fet una versió en format electrònic i una altra d'impresa amb tapa tova. Per una banda, faria el contingut que ja tenia, doncs el publicaria tal qual, sense disseny, sense cap mena d'edició pel format electrònic, i pel llibre de, diguem, imprès, pel llibre d'edició imprès, que tothom pot comprar, adquirir, i que Amazon doncs imprimeix i envia, doncs que sí que faria una mica de disseny i col·locaria una mica faria una mica més atractiu en aquest cas. La recopilació de textos i el disseny del llibre li han portat més de 2 mesos de feina, una tasca que ha acabat en plena pandèmia, però que de ben segur serà un bon al·licient per als amants del Japó quan s'hi pugui viatjar. Els musicals, un gènere teatral que passava per un bon moment de salut, són uns altres dels damnificats per la crisi del coronavirus. Els espectacles han quedat aturats a l'espera que la situació millori i puguin tornar a aixecar el taló. Mentrestant, actors i actrius de diverses generacions han publicat un vídeo a YouTube en el que cadascú ha gravat des de casa seva cantant un medley amb alguns dels temes més famosos dels musicals. La idea de Pitu Manovens ha estat dirigida i arreglada per Dustin Calderón, que ha hagut de coordinar ni més ni menys que 31 veus en un tema de 5 minuts i mig. Entre els protagonistes hi trobem l'actor terrassenc Jan Forrellat, que ha participat en diversos musicals com West Side Story, Els Miserables i Escaramuix.
Musicales en el Tiempo és un cant optimista en aquests temps difícils i una manera de recordar-nos que els musicals també tornaran.